La família tota la vida. Però clar, jo quan entrar com a títol de soci potser fa 5 anys que soc soci. Però la família tota la vida, els avis, després el pare, i ara jo. Sí, els besavis van ser els que van construir, besavis meus i d'altra gent del poble, van construir, van formar la cooperativa, van construir l'edifici i des del 1920, que era la primera collita, el primer any que es va entrar collita aquí al celler, doncs llavors hem anat seguint fins a això, els avis, els pares, fins a dia d'avui. Sí, nosaltres portem tota la barema, tota l'entrem aquí al celler i res, com a socis tenim aquest compromís i així ho fem. Per tema, suposo, una mica relleu generacional i perquè no hi ha gaires més alternatives em va tocar entrar. Però ara som una junta que hi ha gent de més edat i hi ha gent bastant jove. Sí, hi ha una part d'orgull i una part de compromís i responsabilitat que t'implica també estar més compromès, més amb el que passa aquí el dia a dia, amb el tema de ventes, amb el tema de producció. És un compromís. Abans aquest compromís només el tenies portant la barema i ja està, i te n'oblidaves. Cooperativa al poble. Crec que és un valor afegit aquest edifici. Jo crec que és el principal atractiu turístic que tenim aquí al poble. Això fa que els caps de setmana vingui molta gent a visitar el celler i, no sé, jo com a persona de Nulles estic orgullosa d'aquest edifici. És espectacular. M'agradaria que hi hagués una continuïtat, sí, generacional. El que passa que ara estem en un punt una mica crític, que aquest relleu generacional és molt complicat pel tema de preus, els preus que ens imposen les grans marques de cava, doncs fan que avui en dia sigui molt complicat guanyar-se la vida a la vinya, gairebé impossible. Llavors, aquí ja fa uns anys es va fer l'aposta per l'embotellat, tant de vi com de cava, que és el que ens pot donar una mica el valor afegit al nostre producte i fer que puguem, en aquests moments que està tan mal pagat, fer que ens doni un plus i això ens ajudi a continuar. Sí, el tema cooperativista va tenir el seu auge a finals del segle XIX, principi del XX. Llavors, a final del segle XX era com una mica un desprestigi, ser com una cooperativa. Moltes vegades s'amagava. Vi de cooperativa era com un vi de baixa qualitat, i ara tot el moviment cooperativista ha tornat a arrencar. Hi ha cooperatives d'habitatge, cooperatives de consum, i nosaltres estem aquí des del final del segle XIX aguantant, i no només això, sinó que fem un producte de qualitat.